Amb el Cercarrema hem promogut una xarxa de dones que està sent molt viva i té moltes ganes de continuar treballant conjuntament per transformar la ciència i fer-la més feminista. El Cercarrema té dues branques principals. La primera és una mentoria entre dones i persones no binàries, on hem intentat posar en comú dones de diferents centres de tot el territori, tant de les que es dediquen a la gestió com les que es dediquen a la recerca. La idea és que es trobin i s'adonin que, malgrat estar en centres diferents o en posicions diferents, comparteixen reptes molt similars. L'altra part del programa consistia en una sèrie de tallers que hem fet tant en format presencial com en format en línia, amb la idea de que aquestes dones es trobin i puguin compartir aquests espais on adonar-se de que moltes de les vivències que tenen són compartides, a la vegada poden compartir bones pràctiques i posar en comú tot el que succeeix en el seu dia. El que mostren moltes investigacions és que les dones en general en el sistema de recerca se senten soles, senten que tenen un seguit de problemàtiques que viuen de manera individual. En general, també està demostrat que els homes, de manera natural, generen aquestes xarxes de suport informal i d'acompanyament i de promoció entre ells i, per tant, per revertir-ho, els programes de mentoria entre dones són una molt bona eina i una bona pràctica per poder fer front a aquest biaix que trobem a la ciència. Els tallers principalment han tractat totes aquelles problemàtiques que es troben les dones en l'àmbit científic, com per exemple l'assetjament sexual i per raó de gènere, la síndrome de la impostora, les desigualtats i la bretxa de gènere en la recerca, tot plegat des d'una mirada constructiva per trobar eines que serveixin tant a nivell individual com col·lectiu, com també conèixer quines són aquelles eines institucionals que ens ajuden a superar aquests diferents biaixos que hi ha a la ciència. Totes aquestes creences del passat que ens han limitat, que ens han ancorat en uns rols que no ens permeten tenir visibilitat i que no ens permeten estar en llocs de direcció, de presa de decisions, és important que les sobrepassem, que siguem conscients i que siguem capaces de trobar maneres de seguir endavant i seguir lluitant per trobar el lloc que ens correspon. El programa de Cercarrema em sembla un imprescindible. Al cap i a la fi és poder posar en contacte i generar xarxa entre totes aquestes dones de l'àmbit científic, que es troben en situacions de molta exigència, responsabilitat, entorns molt masculinitzats i amb sensació com de soledat davant de reptes col·lectius. Llavors ja sols el fet de crear xarxa, de crear aquestes referents, aquestes mentories, en què aprenen les unes de les altres, en què es posen els recursos més fàcils, en què es verbalitza allò que les preocupa, que hi troben solucions conjuntes i on es garanteix aquest aprenentatge mutu i aquesta transformació a la pràctica dels equips, de les organitzacions, imprescindible total, com deia. El resultat tant dels tallers com de la mentoria ha estat molt positiu. Les dones ens han comunicat que ha estat un espai on s'han sentit molt segures, molt acompanyades i que els ha permès veure que plegades tenen un potencial molt més gran del que tenien afrontant tots aquests reptes de manera individual. Per tant, estem molt satisfetes amb aquest programa. A vegades les dones ens sentim una mica soles en segons quins rols de lideratge i espero que aquest programa de mentoria ajudar-les una mica a agafar seguretat en elles mateixes i a confiar plenament en el que són capaces de fer. Trobo que són espais de reflexió i de compartir que poden ser molt positius pel sistema. M'està portant molts conceptes d'autolideratge per poder liderar. També m'està fent pensar en tots els sesgos inconscients que encara tinc i que he de treballar i em permet créixer tant personalment com professionalment. El programa Cercarrema m'aporta un aprenentatge molt profund, m'aporta un repte a assolir i m'aporta una oportunitat, per mi molt important, de donar a noies i a dones que es poden aprendre de la meva experiència tota una oportunitat per elles també de desenvolupament profesional. Todos los temas son personalmente excelentes. Hemos vivido todo eso y es muy bueno ver lo que a todas les ha pasado. Y muchas cosas son generales, tant en la recerca com en la gestió. Crec que m'està portant una visió molt propera al com seria jo d'aquí un futur, crec, i crec que m'està donant una molt bona visió i coneixements de
de com gestionar més les situacions. Bueno, ha sido una experiencia muy gratificante, sobre todo porque principalmente ellas reciben muy bien la participación de parte de nosotros. Y creo que lo más importante es que se sienten acompañadas en un proceso de aprendizaje y sobre todo de crecimiento personal. Compartir experiències vitals i compartir situacions laborals que ens incomoden i quines solucions posar-hi o com aprendre d'aquestes situacions i com poder evolucionar cap a una millor posició. Soc mentora. Soy como mentora en el programa de liderazgo femenino del CERCA. Sí, soc mentora. Com a mentora. Mentorizar, sí, mentorada.